Esmena número 13. En els pressupostos de despeses facilitats a aquest grup existeix al programa 491 corresponent a mitjans de comunicació una partida econòmica que du per denominació publicitat i propaganda, identificada amb la classificació econòmica número 22602, partida que ascendeix a 2.500 euros. Aquesta partida pressupostada per al 2012 és inferior a la de l'any passat, en una diferència de 1.500 euros. No obstant això, pensem que encara s'ha reduït poc, considerant en quin punt es troba la situació econòmica que estem travessant i que en cap cas pot mantindre o minorar amb aquest percentatge una despesa que resulta en gran part prescindible. Considerem que és més important invertir en contingut que en donar a conèixer-lo, i no a la inversa. L'Ajuntament hauria de fomentar les noves tecnologies i impulsar un altre tipus de publicitat per abaratir costos, com és la publicitat per internet a través de la pàgina web de l'Ajuntament, el BIM o les xarxes socials. Publicitat que resultaria molt més econòmica i és per això que apostem per una reducció més atrevida, deixant aquesta partida en 500 euros, per motius d'austeritat i perquè es pot substituir per altres alternatives. Per tot això, la sotassignant sol·licita que aquest plenari someta a debat i, si s'escau, aprovació la present esmena relativa al programa 491 corresponent a mitjans de comunicació i reduïsca l'aplicació pressupostària econòmica número 22602 i denominació publicitat i propaganda de 2.500 euros a 500 euros. Aquesta partida que correspon a publicitat i propaganda la tenim en diverses àrees i pensem que és una de les despeses en la que sí que se pot intentar abaratir, ja que n'hi ha alternatives, conforme s'explica, una propaganda i publicitat a través de les xarxes socials, internet, i intentar no gastar 2.500 euros conforme s'ha pressupostat, donat el panorama i l'escenari econòmic en el que estem vivint, i cal tindre el coratge de tindre que reduir en aquelles partides que sí que, com dic, n'hi ha una alternativa i no deixar-nos en la comoditat de tindre aquests diners i no apretar-nos el cinturó com tindríem que fer. Moltes gràcies. Gràcies. Vots a favor? 2. Abstencions? 8. I vots en contra? 11. Esmena número 20. En els pressupostos de despeses facilitats a aquest grup existeix el programa 330 corresponent a Cultura, una partida econòmica que du per denominació publicitat i propaganda, identificada amb la classificació econòmica número 22602, partida que ascendeix a 10.000 euros. Aquesta partida pressupostada per al 2012 és inferior a la de l'any passat en una diferència de 2.000 euros. No obstant això, pensem que encara s'ha reduït poc, considerant en quin punt es troba la situació econòmica que estem travessant, i que en cap cas pot mantindre o minorar amb aquest percentatge una despesa que resulta en gran part prescindible. Considerem que és més important invertir en contingut que en donar a conèixer-lo, i no a la inversa. L'Ajuntament hauria de fomentar les noves tecnologies i impulsar un altre tipus de publicitat per abaratir costos, com és la publicitat per internet a través de la pàgina web de l'Ajuntament, el BIM o les xarxes socials, publicitat que resultarà molt més econòmica. És per això que apostem per una reducció més atrevida de 4.000 euros per motius d'austeritat i perquè es pot substituir per altres alternatives. Per tot això, la sotassignant sol·licita que aquest plenari somet a debat i, si s'escau, aprovació la present esmena relativa al programa 330 corresponent a Cultura i reduïsca l'aplicació pressupostària econòmica número 22602 i denominació publicitat i propaganda de 10.000 euros a 6.000 euros. Bé,
Conforme hauran sentit, l'esmena ja està repetida en una altra àrea, abans era en la de mitjans de comunicació, ara ens toca en cultura, una partida de publicitat i propaganda que pensem que es pot substituir per altres alternatives que les repeteix, com pugui ser internet, BIM i xarxes socials, i que és una partida en la que podem, diguem, reduir-la i tindre aquesta oportunitat de fer-ho i, com dic, per el panorama de crisi econòmica que tenim i aprofitar que tenim altres alternatives per a poder fer realitat aquesta propaganda, aquesta publicitat, que ens interessa molt més el contingut i no la forma de donar a conèixer-lo. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Vots a favor? 4. Abstencions? 6. I vots en contra? 11. Molt bé, doncs queda desestimat. En el pressupost de les despeses facilitats a aquest grup existeix el programa 330 corresponent a Cultura, una partida econòmica que du per denominació Representacions d'Arts Escèniques, identificada amb la classificació econòmica número 22622, partida que ascendeix a 72.000 euros, però que s'ofereix una retallada respecte a l'any 2011 de 8.000 euros. En un escenari de crisi econòmica com el que estem patint, quan es fan els pressupostos regits per l'austeritat, cal ser valent i responsable a l'hora de la seva elaboració. Valents perquè cal reduir despeses que possiblement siguin antipopulistes en alguns casos o deixen de beneficiar a un sector minoritari de la població en altres, com puga ser una retallada en conceptes protocol·laris, en festes o en publicitat. No obstant, també cal ser valenta quan el que es té que perseverar és mantindre, si no com a mínim, mantenir aquelles partides fonamentals per al progrés material i cultural de la nostra societat. La cultura forma part imprescindible d'aquest progrés i per això considerem que cal mantenir aquesta partida en el mateix nivell que l'any anterior. Per tot això, la sotassignant sol·licita que aquest plenari someta a debat i, si s'escau aprovació, la present esmena relativa al programa 330 corresponent a Cultura i augmente l'aplicació pressupostària econòmica número 22622 i denominació Representacions d'Arts Escèniques de 72.000 euros a 80.000 euros. Bé, es tracta d'una esmena, en aquest cas, de mantenir-la conforme estava en el 2011 per intentar mantenir el nivell cultural que tenim i sobretot en l'oferta que tenim al nostre teatre municipal per totes les raons que ja s'han esmentat, com és per fomentar el progrés material i cultural de la nostra societat. Per això pensem que és així on tenim que realment ser valents i tindre el coratge de no retallar i de, almenys, mantenir i poder, conforme dic, tindre el nivell que este poble ha tingut ja des que està el teatre en funcionament. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Vots a favor? 2. Abstencions? 8. I vots en contra? 11. Molt bé.